Bueno, hoy presentamos aquí al plenario el Plan Tarragona Jove 2021-2024, que será un plan, la hoja de ruta estratégica para los siguientes 4 años en materia de juventud. Y es un plan que busca adaptarse a las necesidades de las personas jóvenes y a la realidad cambiante que viven. En ese sentido, también hay que tener en cuenta que ha influido mucho la crisis sanitaria y social actual. Por tanto, ha habido también una mirada interseccional, interdisciplinaria para abordar estas cuestiones. Explicar que desde el Ayuntamiento queremos potenciar con este plan un plan que promueva el desarrollo, la autonomía y la participación de las personas jóvenes y que por este motivo los principales ejes sobre los cuales se estructura el plan son la educación, la cultura, el trabajo y la salud. Estos ejes de los que estoy hablando tienen un marco que quiere potenciar también la acción participativa, teniendo en cuenta la perspectiva de género, que es importantísima, e incorporando, como decía, una mirada transversal, la acción intercultural y la interseccionalidad. Y también decir que el objetivo, como uno de los objetivos principales, es fomentar las políticas integrales y coordinadas capaces de desarrollar propuestas coherentes que aborden la problemática actual de la juventud. Así como novedades muy breves de este plan 2021-2024, explicar que incorporamos una nueva mirada metodológica que incluye acción digital y conectividad social, que incluye una mirada interseccional partiendo de diversos factores de desigualdad, que incluye también la aplicación de un manual de interculturalidad que se suma al ya existente para la perspectiva de género y también que incorpora nuevas herramientas participativas y de soporte emocional que ahora es importantísima. Por tanto, como tres principales, muy en resumen, sintetizando, tenemos que el Plan Local de Juventud pretende mejorar la calidad de vida de las personas de la ciudad y en ofrecerles un servicio de proximidad que les acompañe a lo largo de su proceso de transición personal. También ofrecer soporte para su desarrollo e implementación de recursos y de acciones educativas y culturales. Y por último, ofrecer y promover una acción educativa y cultural que tenga en cuenta, como decía, factores de desigualdad, que determine servicios y programas de refuerzo y complementación de las capacidades y potencialidades de expresión y desarrollo personal. En este sentido, quería agradecer de corazón a todos los grupos municipales por su faena y por la implicación que han tenido en este proceso participativo que ha sido el Plan Local de Juventud. También agradecer, evidentemente, a los técnicos y a las personas implicadas la faena enorme que han desarrollado y, por tanto, bueno, espero y contamos con que este plan se apruebe por unanimidad. Creo que es importante para la ciudad que este proyecto, que esta hoja de ruta tenga el consenso de todos los grupos, porque precisamente eso es lo que hemos buscado durante estos meses de trabajo. Y bueno, nada, esperamos que sea un plan útil, que sea un plan que es necesario y que, por tanto, dentro de 4 años podamos decir que la situación de los jóvenes en Tarragona ha mejorado muchísimo. Gràcies. Moltes gràcies. Tindré la paraula per la CUP, senyor Miguel, entenc? Sí, gràcies. Primer de tot volem agrair, evidentment, la feina dels tècnics i també el fet de que s'hayan inclòs les aportacions que van presentar el grup municipal de la CUP en aquest pla. I volem aprofitar la nostra intervenció per posar en valor la feina feta precisament per els tècnics de joventut i pregar al govern que posi fil a l'agulla per solucionar d'una vegada per totes el cúmul de greuges patits pel personal d'aquesta àrea. Moltes gràcies. Gràcies. Junts per Tarragona, qui té la paraula? Sí, jo mateixa. En el mateix sentit que la senyora Miguel, en primera instància agrair moltíssim a tots els tècnics per tota la tasca que han realitzat, tot i la seva mancança de personal a dins del Departament de Joventut, que ja és ben coneguda per tothom. Volem agrair moltíssim que hagin acceptat les múltiples aportacions que van fer des del grup municipal de Junts per Tarragona i podríem posar de relleu que cal fer una mirada ben transversal i alhora intentar descentralitzar una mica el Departament de Joventut fent-lo arribar als barris, dotant d'altres espais oberts a la ciutadania arreu de la ciutat de Tarragona. Però moltíssimes gràcies als tècnics per tota la tasca que han realitzat, que ens consta que ho han fet amb moltíssima dedicació. Gràcies. Moltes gràcies. Passaríem, doncs, a votar aquest punt. S'obre la votació.
Falten els vots del senyor Puig, la senyora Ors i la senyora Vidal. Disculpeu, però no puc accedir al sistema de votacions. Voto en el mateix sentit que el meu grup. Gràcies. Correcte, tancada la votació s'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. Grups que volen intervenir amb explicació de vot. Partit Popular. Algun altre? Només veig el Partit Popular. El PSC també, senyor alcalde. També? D'acord, molt bé. PSC. PP, PSC, algun grup més? Jo no podria ja, no, alcalde? Home, jo crec que he fet la intervenció ja com a govern, no? Vale, d'acord. Ja ha quedat molt clar, a més, he sigut diàfana. Partit Popular, PSC. Ja està, deixem aquí, doncs. Partit Popular, com vostès vulguin. En tot cas, perdoneu, si el grup de Comú Podem vol intervenir, pot fer-ho, Sí? Ho vol fer? Sí, sisplau, sí. Vale, doncs, llavors, el Partit Popular serà el primer d'intervenir. Sí, ¿ya, alcalde? Sí, señora, con vulgui. Sí, muchas gracias, alcalde. Bien, queríamos en primer lugar poner de relevancia que para este Plan Local de Juventud la verdad es que todos los grupos municipales y otros colectivos hemos tenido ocasión de hacer nuestra aportación y en el caso de nuestro grupo municipal nuestras aportaciones fueron en la línea de incrementar el peso de la intergeneracionalidad, algo que nos parece importante, el trabajo de los jóvenes con los mayores y bueno, con los mayores y personas ya pues de la tercera y la cuarta edad. El segundo aspecto en el que hicimos hincapié fue en el incremento de las actividades de voluntariado dentro de ese Plan Local de Juventud como una de las líneas estratégicas que a nuestro grupo municipal le parece muy interesante explorar. Y el tercero fue también el incrementar todo el capítulo de actividades de formación y ocupación. Nuestras aportaciones se recogieron con menos fuerza de lo que nos habría gustado, pero es cierto que para estos tres campos pues, se incluyeron algunas actividades y, por tanto, valoramos en conjunto que el Plan Local de Juventud es positivo y hemos votado a favor. Pero sí que nos gustaría que constara en acta que para el próximo, que parece que falta poco, pero enseguida estaremos ya trabajando, pues nos gustaría que estos tres terrenos que les hemos planteado, estas tres líneas estratégicas, pues tuvieran más fuerza para la juventud de nuestra ciudad porque también nos parecen claves. Muchas gracias, alcalde. Moltíssimes gràcies. Per part de Comú Podem. Sí, només agrair a tothom l'aprovació d'aquest pla. M'alegra moltíssim que s'hagi aprovat amb unanimitat, per tant, això vol dir que tenim un consens clar en aquest sentit. I també agrair a tots els tècnics, al Toni, al Cisco, a la Georgina, a l'Isaac, a la Núria, a tota aquesta gent que ha participat en la redacció d'aquest plan, la seva tasca, la seva feina, i per tant ens felicitem i crec que és un èxit que s'hagi aprovat amb consens. I, per tant, la joventut és important, joventut importa com a àrea, ja estem treballant en millorar les condicions d'aquesta àrea i també, evidentment, hem millorat aquest any el pressupost. Per tant, s'està treballant, encara falta molt per fer, però crec que l'àrea de joventut ha de ser un exemple de com funciona una àrea de l'Ajuntament. Per tant, seguim treballant i gràcies a tothom. Moltes gràcies. Per part del PSC. Gràcies. Bé, crec que aquí tots els grups municipals podem coincidir en dues coses molt bàsiques. La primera és el gran consens que s'ha aconseguit en aquest pla de joventut. S'han fet diverses reunions amb l'equip tècnic i amb els diferents grups municipals. S'han aportat moltes idees i en la gran majoria s'han acollit en aquest pla i de forma molt positiva. Llavors crec que, com hem fet tots els grups, és molt important valorar això i destacar com quan es busca els consensos es poden aconseguir. Aquí tenim un gran exemple. I després la segona, que també s'ha destacat ja, és el gran esforç que han fet els diferents tècnics de joventut que ja és conegut que estan en una dificultat perquè són un nombre de gent molt petita i els agradaria poder fer més. És gent amb molta voluntat de voler fer més i es veuen limitats per recursos humans, no tenen més capacitat de fer perquè són els que són. Llavors també voldríem agrair des del grup municipal socialista
la tasca que han fet i l'esforç que s'hi ha dedicat. I també, cal dir-ho, no? Com es diu lo dolent, es diu lo bo, el conseller Herman Pinedo, que ha tingut a bé de fer aquestes reunions, de fer-les participatives i col·laboratives, i crec que s'ha generat un espai on ens hem sentit tots molt còmodes i al final aquí qui guanya no és ni el govern ni l'oposició ni és cap grup en concret, sinó són els ciutadans i en aquest cas els que guanyem, m'incloc, crec que puc, som la gent jove de Tarragona. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vostès ho han dit perfectament i crec que hem d'agrair a tots la feina que han fet per sumar aquest consens tan important, i evidentment els tècnics també. Passem, doncs, al punt següent.